La campanya que s'anomena Enfiga't consisteix en l'elaboració d'una tapa, plat, postres o menú amb la figa com a producte principal. L'objectiu és promocionar la gastronomia de l'Empordà i de Figueres a través del talent culinari i creatiu dels restaurants. Aquestes figues, que actualment la més utilitzada és el tipus coix de dama, combinen perfectament amb la gastronomia empordanesa. I, per tant, l'objectiu de la campanya és molt clar, és posar en valor aquest producte alimentari de primera de què disposem a l'Empordà i fer una campanya gastronòmica en què la gent pugui anar en els restaurants que participen, un total de 20 restaurants, i pugui degustar plats cuinats amb la figa. La proposta a oferir és lliure per part de cada establiment, tant en preu com en format. El 23 de setembre, el col·lectiu gastronòmic de la Cuina del Vent oferirà un show cooking a la plaça de Catalunya de Figueres. Primer de tot, agraïm el tema de la figa, tornar a engegar una campanya que ja s'havia fet abans, poder-la tornar a fer ara i conjunts, això és un plaer, i poder gaudir de la figa, que és un producte també molt de la nostra terra, molt afincat ja d'anys enrere amb el tema del vi, com hem parlat ara fa un moment amb en Josep de la Vinyeta, antigament, no? Doncs recordar també que hi haurà un planell amb un QR on te trobareu tots els restaurants, ja siguin els de la Cuina del Vent o tots els que formen part de l'Associació Hostaleria, on serà la recepta que faran, el lloc on es fa i el restaurant, no? La campanya té els seus antecedents i vol recuperar la campanya iniciada l'any 2006 amb el nom Menja't la Figa.